Jordi, bon dia. Molt bé. Hem rebut una trucada de que havia passat algun tipus d'incident. de Lleida i he vingut a passar el cap de setmana i m'he trobat aquí la reixa arrancada per i saquejat, i la veritat que estic una miqueta inquiet per el que ha passat. Per això s'ha trucat. D'acord. Doncs nosaltres ara farem una petita inspecció ocular del lloc dels fets i després nosaltres farem aquí tot i vostè no s'haurà de preocupar de res. Però després segurament que vindrà la policia. Tanca. Tinc molta feina. Bueno, no, la veritat, una motxilla la qual porta l'ordenador portàtil, la impressora, i ho podem fer-ho tot al mateix lloc. I això és el mateix que si jo vingués a comissaria a fer la denúncia, no? Exactament el mateix. Me donareu una còpia, s'ha llejat... Sí. Nosaltres ens connectem directament. Voleu alguna cosa de beure, una cerveseta o alguna cosa? Venim. Això, l'acte de comprovació de danys. Com el de la marítima. La personal. Falta el cable, Claro, deixem el cable. Això sí. Si no és... I ja. Cuidado. Vinga, és el... Sí. Així, sí, correcte. Això és la denúncia? Vale. Torna això d'aquí. Això és el que tinc de presentar al seguro, no? Mira que sé jo, Un, aixeco. 1, 2 i 3. Val. Doncs aquí té la seva denúncia, i amb això és el que haurà de portar vostè a l'assegurança. Tot això.